Proseguim, sisplau. Següent punt de l'ordre del dia fa referència a la modificació pressupostària número 4/2016 de suplement de crèdit i crèdit extraordinari. Per import total de suplements de crèdit més crèdit extraordinari de 1.095.953,89 a finançar amb romanent de tresoreria per despeses generals. Bé, en aquest cas es tracta d'una modificació pressupostària. Evidentment, suplement de crèdit, per una banda, realització d'unes despeses concretes i específiques que no podien demorar-se a l'exercici següent i sobre les quals existeix crèdit però no crèdit suficient i per tant requereix una aplicació suplementària a aquest crèdit. I pel que fa al crèdit extraordinari, la necessitat ve donada pel mateix cas que l'anterior, però en aquest cas no és que no hi hagi crèdit suficient, sinó que simplement no existeix crèdit. Explicar-vos i dir-vos que en aquest cas, que seria en aquest segon cas, que potser serien les més rellevants, despeses que no, de les que demanem crèdit extraordinari són bàsicament els 3.000 euros corresponents a la participació inicial que necessitem dotar al capital social de l'empresa municipal i 3.000 euros més que dotarem la tresoreria d'aquesta companyia per poder subvenir a les despeses que puguin generar la seva pura constitució i tramitació notarial, etc. A més, hi ha una derrama al Consorci de Residus, 250.000 euros, que evidentment és una derrama que quin ingrés tipus mirall havia esdevingut a les darreries de l'exercici anterior, i una subvenció Can Canturri que no havia pogut pagar-se adequadament en el seu moment. Bàsicament aquestes són les partides de les que constituïm crèdit extraordinari, i dius que tot aquest crèdit que dotem és amb càrrec romanent de tresoreria que ha quedat liquidat també en aquests darrers dies, i per tant hi ha aquesta disponibilitat, i per tant el 1.095.000 euros que correspon a tot això, perquè si no ens estaríem menjant crèdit de l'exercici corrent. D'alguna manera el que fem és alliberar aquesta capacitat de despesa i de crèdit, i per tant va contra el romanent de tresoreria. Si hi ha alguna qüestió que us pugui aclarir o ajudar o ampliar, vosaltres direu. Senyor Gelada, una cosa? Senyor Bat? No donarem suport perquè no estem d'acord amb la partida de la creació d'aquesta societat limitada. Gràcies. Nosaltres ens abstindrem de la mateixa manera que ens hem abstingut a totes les modificacions que heu presentat i en el pressupost. Gràcies. Senyora Vila? No donarem suport en aquest cas, pel mateix motiu. Doncs passem a votació, sisplau. Vots a favor? Són 9. Vots en contra? Són 4. Abstencions? Són 3. Queda aprovat per majoria absoluta.